El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha inaugurat l'ampliació de les instal·lacions de l'empresa Cricursa, especialitzada en la fabricació de vidre corbat i laminat. Creada el 1928, aquesta firma és líder mundial en el sector i treballa amb els millors arquitectes del món, dissenyant vidres a mida per façanes d'edificis emblemàtics. Nosaltres fa uns anys que estem en un lleuger creixement, ens hem afiançat bastant en el mercat global i finalment fa un any, una miqueta més d'un any, vam fer una aposta forta per fer un creixement una mica més important. Llavors hem fet una inversió de 5 milions d'euros per tal d'incrementar la capacitat productiva de l'empresa. Hem augmentat en 5.000 metres quadrats la nostra fàbrica i hem incorporat una sèrie de maquinària que ens permet fer vidres de molt grans dimensions corbats. D'aquesta manera, l'empresa podrà accedir a nous projectes gràcies a una nova línia automàtica per processar vidres de majors dimensions. El seu secret es troba en la capacitat de fer grans vidres arquitectònics corbats que es demanden arreu del món. Nosaltres fabriquem a Catalunya, però venem molt poc a Catalunya. Nosaltres exportem el 90% de la nostra fabricació i ho exportem a tot arreu. A dia d'avui estem fent un projecte a Taipei, un projecte a Hong Kong, 4 projectes als Estats Units, 2 projectes a Londres, tenim 2 projectes importants a París també. Tot el que fabrica Cricursa ho fa des de l'única planta que té a Granollers.